Samuel, no me puc creure. Han pujat les ventes un 50%. Aquests dos empresaris han aconseguit l'èxit gràcies a un llibre. Anem a ajudar-los a tindre una vida més brillant. És clar, a nosaltres també ens ajuda a millorar el nostre estil de vida. Voleu canviar la vostra vida? Sí. Amb aquest llibre podeu superar els vostres límits. I tot això gràcies al Jardí dels Cirerers. Me'n recordo que agraït estic, que ens ha canviat la vida. Petita Betty, a Petita Betty. Anem a ajudar-los a tindre un millor est... Se va jo.